Molt bon dia, amics. Benvinguts un dia més aquí, a la nostra Biblioteca de la Història, darrere de les cortines dels nostres llibres. Unes cortines que faran que descobrim avui des d'aquí, des del nostre programa, a Irma Gressel, la hiena d'Auridge, l'àngel de la mort, la vella bèstia, una persona que amb el seu fuet feia i estirpava els mugrons de les jueves dels camps de concentració com Auschwitz, un animal de la CSS que us expliquem aquí des de la nostra Biblioteca de la Història, com sempre, en la màxima realitat possible i tota l'explicació històrica que calgui per ensenyar-vos aquestes persones que no tindrien que haver existit a la història de la humanitat. Endavant, vídeo. Avui, des de la nostra màquina del temps, volem parlar d'una persona molt especial. Volem parlar d'una bèstia negra. Una bèstia negra anomenada l'Àngel de la Mort i que va formar part de la CSS de Hitler. Sí, parlarem d'una dona que va ingressar per primera vegada al camp de concentració d'Auschwitz com a membre de la CSS de la Guàrdia Femenina l'any 1943. Va entrar, això sí, com a segona, sota les ordres de Maria Mandel, qui va ser la protagonista de l'execució d'aproximadament 500 dones civils, entre elles jueus, gitanes i presoneres polítiques. Maria Mandel va tindre un tràgic final, com es mereixia, sent executada per crims contra la humanitat l'any 1948. Però deixarem a Maria Mandel de costat. Deixarem de costat aquesta assassina per un altre dels nostres programes de la nostra Biblioteca de la Història i ens centrarem en el nostre personatge d'avui, anomenat l'Àngel de la Mort. El nostre personatge, el qual era Irma Gressel, més coneguda com Àngel de la Mort, la vella bèstia o la hiena d'Auschwitz. Aquesta va néixer un 7 d'octubre de 1923 a Wurzen, Mecklenburg, Alemanya. Des de ben petita va néixer amb una família gairebé desestructurada, debut al suïcidi de la seva mare l'any 1932 i per un pare que era un modest agricultor molt distès del partit nazi. Això va fer que el seu interès pels estudis fos gairebé nul i va decidir acabar amb ells a l'edat de 15 anys, quan va decidir ella allistar-se a les llistes de la Lliga de Joventut Femenina Alemanya, fins i tot està clar en contra de l'opinió del seu propi pare. Aquesta controvèrsia entre el seu propi pare, que era distès i allunyat de les idees del partit nazi, i ella, al ser una devota clara d'aquest partit, va fer que ella mateixa fes que arrestessin el seu pare. A l'any 1942 va fer detindre el seu pare perquè aquest la va fer fora de casa per presentar-se ella allà amb un uniforme nazi que va adquirir després de ser reclutada com a voluntària al camp de concentració de Ravensbrück. Irma es va tirar diversos anys rodant per diversos camps de concentració, com Ravensbrück i Bergen-Belsen. D'aquests dos últims camps més, si sumem a d'Auschwitz, van fer que els seus múltiples cognoms sagnants cobressin força perquè era altament coneguda per ser una torturadora insaciable, fent servir unes fortes botes i el seu inseparable fuet al costat de la seva pistola. Uns elements que feia servir per a trepitjar les costelles i els caps dels allí tancats, fent servir el seu fuet per a la seva tortura preferida, que era arrencar els mugrons de les dones jueves allí tancades amb el seu fuet i acabar després amb un tir al cap d'alguna de les seves víctimes. Però no sol feia servir el seu fuet, les seves enormes botes o la seva pistola per torturar o matar les seves víctimes.
Una de les seves tortures preferides era tenir gossos tancats diversos dies sense menjar i torturar-los per en acabar muntar quadrilàters on aquests gossos atacaven i estirpaven les carns en vida dels jueus allí tancats. Però per paradoxes de la vida o el karma, va acabar sent capturada i detinguda al costat de diversos càrrecs de la SS per l'exèrcit britànic un 15 d'abril de 1945. Irma Gressel va ser una de les principals criminals de guerra acusades amb el judici de Bergen-Belsen, realitzat entre setembre i desembre de l'any 1945. Les confessions dels testimonis fan posar la pell de gallina quan aquests us relataven com Irma llançava els gossos contra persones indefenses i aquesta cridava exaltada d'emoció mentre aquests gossos, amb fam, arrencaven trossos de carn o membres del cos als éssers humans allí tancats. I aquests cridaven de dolor i de por quan veien que trossos de la seva pell i de la seva carn eren arrencats, també alguns membres, per aquests gossos morts de gana, mentre Irma seguia cridant exaltada d'emoció aquest atac brutal dels gossos contra els seus prisioners. Però una de les altres confessions que fan també tremolar l'ànima eren els relats de vexacions i violacions a menors per part d'Irma, que finalment acabaven molt d'elles amb un tir al cap. No podem imaginar el dolor i patiment d'aquestes dones que van sobreviure als seus atacs de fuet i que els seus mugrons i part del seu pit van ser estirpats a cops de fuetades. O aquests nans violats i després penjats com si es tractés d'un pernil i dels quals després s'arrencava la pell a tires quan encara estaven en vida. Però com hem dit abans, el karma o a vegades la justícia va fer que Irma va ser condemnada i va ser condemnada a la forca, la qual aquest mètode d'ajusticiament va fer que en vez de tindre una mort molt ràpida agonissés fins la mort ofegant-se a poc amb una corda que estava mal ficada al seu coll i que va fer que morís asfixiada a poc en comptes de ser ajusticiada per la forca. Potser algú des de lo més alt de la seva venjança amb un altre pla espiritual, qui sap, va retornar aquesta tortura que ella va sofrir en vida. La història d'una dona, d'Irma, una dona alemana, que la seva mare es va suïcidar quan ella tenia 15 anys i el seu pare era contrari a l'exèrcit nazi, però que ella era fiel, devota i que va acabar sent la bèstia negra, la hiena d'Auschwitz i una dona que arrencava els mugrons de les dones jueves afuetada mentre es violava nens i feia combats de gossos morts de gana contra éssers humans. Una història que us hem explicat aquí que fa ficar la pell de gallina i els pèls com escàrpies a la nostra biblioteca de la història. Doncs bé, amics, ja ho haveu vist. Irma Gressel, l'àngel de la mort, la hiena d'Auschwitz, aquella nena de 15 anys que va deixar els estudis en contra de la voluntat de son pare, que estava en contra de la CSS i la política neoliberal del partit nazi i que va acabar sent una de les bèsties negres més sagnants de la història d'aquella guerra on la CSS de Hitler van fer prisioners i van matar a milers i milers d'éssers humans només per pensar diferent. Una bèstia negra que va ser jutjada junt als seus companys de la CSS i que al final el karma va fer que en vez de morir de cop asfixiada per la forca morés ofegada a poc perquè la corda al seu coll estigués mal ficada. Quizà, com hem dit,
un càstig d'algú amb una altra dimensió que va patir amb les seves carns les tortures d'aquesta bèstia negra de les SS de Hitler que avui us hem mostrat aquí. I ara, com sempre us dic, amics, us estimo i fins demà. Curiositats TV vol presentar-vos els llibres del programa La Biblioteca de la Història. Teniu 7 capítols d'aquest meravellós programa, tots ells detallats en 7 llibres que us faran gaudir de les vostres pupil·les gustatives de la història, disfrutant pàgina a pàgina i capítol a capítol aquest programa. Els podeu trobar a la plataforma d'Amazon.